No obstant, n'hi ha que dir que en excepcions per part de la Corona d'Aragó, i això és important, va acceptar pacíficament la nova dinastia i el regne de València va ser el primer en fer arribar a l'acord l'acatament de la disposició de Carles II. Això és algo que pareix ser que no se recorda, però València lo va acatar. Entre altres raons, perquè en la frontera hi havia importants contingents militars disposats a intervindre quan la Corona d'Aragó careixia de tropes i recursos econòmics com per a poder enfrentar-se als Borbons, tant de part de Madrid com de París. És dir, que un poquet era la força, no? És dir, nosaltres no tenim res de possibilitats de contrarrestar el poderiu francès, és dir, que bàsicament la força tenim que acceptar-lo. Els recents en els que va acollir la Corona d'Aragó l'arribada de la nova dinastia explica la pressa en què Felipe V es va a proposar ajudar els furs i celebrar corts en els distints territoris. I ara, un dat. Mirar si és important aquest dat. En 1701, en el mateix anys de l'arribada de la monarquia, el Borbó va anar a Zaragoza per ajudar els seus furs. Després, a Barcelona, a més de jurar les constitucions, va celebrar corts i més tard tindria que vindre a València. La decisió del rei de passar de Catalunya a Itàlia va privar als valencians de la visita real i, per tant, del preceptiu jurament dels furs i convocatòria de corts. A pesar dels treballs preparatoris de més d'un any que feren els estaments confiats en respecte de Felipe V de les disposicions testamentàries de Carles II i el propi. És a dir, que en València havia anat a Zaragoza, havia anat a Catalunya, i de Catalunya tenia que passar així. Així se queden un any preparant l'arribada de Felipe V per a que jurassen els furs i convocar a corts. I arriba el moment i de Catalunya diu als valencians que me'n vaig a Itàlia. És convenient fer un alt en el camí de veure com s'estructurava l'antic règim valencià. L'economia rural i la societat estamental. Això ens va donar una idea de per què va passar després el que va passar. La societat estamental estan els estaments privilegiats i no privilegiats. És a dir, que hi havia una desigualtat jurídica. El clero, un 2%, controlava el 40% de les terres. És a dir, que només que un 2% controlava un 40% de les terres. I se pagava el 10%. I la noblea, només un 5% d'amples terres per donar el rang la cristiana. I el tercer estament, que eren els llauradors, burguesos i classes populars, és a dir, més d'un 80%, soportaven les càrregues econòmiques que estaven discriminats del govern polític. És a dir, també hi havia una debilitat de la burguesia. És a dir, que el 80% és que pràcticament soportava tota la càrrega. Les primeres conseqüències per a valencians en la reinada de Felipe V són la prohibició de mantenir relacions comercials amb els aliats. Això perjudicava els llauradors i els sectors de la manufactura i el comerç i, lògicament, l'afonament dels preus. França no podia absorbir les excedents de fruits que ella produïa mentre que els faltaven productes de primera necessitat per lo que posaven els preus. Tots aquests fets, i això és molt important que sapiguem per què té èxit la figura que ara anem a comentar, van ser els que donaren a un personatge com Basset els arguments per a convèncer al poble per a la seva causa. En 1704 desembarca en Aldea el general Basset, junt a Francisco García de Ávila, ficant en marxa tota una campanya per a captar l'adhesió del mig rural. Les promeses de Basset a favor de l'arxiduque Carles són molt clares i molt contundents i per això tenen l'èxit que tenen i per això significa que la figura és tan rellevant
o entén la importància que té per a que després se desenvolupi tot com va. Per què? Promès el manteniment dels furs i privilegis i costums, recuperació i nous impuls en els intercanvis comercials, especialment en els països del nord, que són els que ells controlaven. És a dir, que d'alguna forma diu, si nosaltres guanyem, anem a exportar a Anglaterra, Dinamarca, Holanda, Portugal, és a dir, a tots els que estaven en el Tractat de la Haia, no? És a dir, que omplien el comerç. Apertura, lògicament, de nous mercats i millora competència. Rebaixa fiscal, que era també molt important, el que ara comentem. I supressió de les prestacions senyorials, que era una bella reivindicació frustrada de 1693 en la segona Germania. És a dir, que ja havien passat una Germania que estaven reivindicant aquests privilegis, no s'havia aconseguit, però va ser, si se quedeu a favor de l'arxiu de Carles, ell no va prometre això i se va aconseguir. Clar, tot això va fer que, lògicament, els valencians es posicionessin. Entonces, qui queda a favor de l'arxiu de Carles? El baix clero, que es troba més identificat en els interessos de les classes populars en les que compartia la francofòbia i per el seu recel de dependència del clero francès. És a dir, que el baix clero, és a dir, que el rector de parròquies normal, és a dir, per una part se sente més identificat en les classes populars i per altra part tampoc volia identificar-se en el que era una supremacia a nivell de França, no? De lo que podria suposar. La xicoteta i mitjana noblea, contrària a la dinastia que no respectava la tradició de la corona d'Aragó, i se tornen vinculats a la manufactura i comerç exterior, gremis, llauraors, etc. I a favor de Felipe V, qui queda? La jerarquia eclesiàstica, hem dit que el baix clero, que està a favor de l'arxiu de Carles, perquè estava més identificat en el poble, però la jerarquia eclesiàstica, i després veurem apartats molt clars i molt concrets de lo que fan, en concret l'arquebisbe de València, el bisbe de Oriola i Tortosa, cabildos catedralicis i la companyia de Xixi. I lògicament també l'alta noblea, la cortesana, terratenients i absolutistes. És a dir, que n'hi ha una divisió del poble valencià. Per una part tenim els maulets, que ve del àrab maula, que vol dir esclau lliure, partidari de l'arxiu de Carles, se distinguís perquè portaven un braçalet groc. I per altra part, els botiflers, de l'anglès botiflower, que referís als afrancesats de la flor borbònica, partidaris, lògicament, de Felipe V, que se distinguís perquè portaven un braçalet blanc. L'arxiu de Carles desembarca el 18 d'agost de 1705, que va ser en Dénia, i el proclamen com a rei. El fet es contesta ràpidament Felipe V. No va poder recuperar Dénia, però sí a 3 punts indefesos del seu entorn, el qual va castigar quemando y destruyéndolos, ahorcando las principales cabezas y todos los que cayeren en armas en la mano. Esta política de represàlies no sols va provocar el rebuig per part de les institucions valencianes i de l'opinió pública en general, sinó que va crear un major grau d'oposició al govern borbònic. I a més va ser inútil, ja que al anar-se les tropes se va